Per a Dalí, el comestible més perfecte era el que tenia una armadura protegint la massa tova i alimentosa del seu interior. L'entusiasmava menjar garotes. Era tota una conquesta vèncer la resistència de la seva closca. Vaig agafar un eriçó de mar. Me'l vaig col·locar damunt el cap i vaig adoptar la postura de ferm davant la meva ombra. Guillem Tell. La garota es converteix per Dalí en la poma que Guillem Tell va col·locar damunt del cap del seu fill. Expulsat de la família pel pare, el jove Dalí sentia sobre el seu cap tot el pes de la culpa i el càstig. I, finalment, en les obres de maduresa, la garota s'erigeix en la forma natural més perfecta. En l'eriçó de mar, totes les virtuts i esplendors de la geometria pentagonal es troben resoltes. És una criatura que pesa amb gravetat reial i que ni tan sols necessita una corona, ja que, essent una gota sostinguda en perfecte equilibri per la superfície de tensió líquida, és món, cúpula i corona al mateix temps i, en conseqüència, universal.